El Rieral Bassé ja està sent el barri escollit per encetar una campanya electoral atípica. La matinada de dijous a divendres, només dues de les set formacions que es presenten als municipals, Poble Unit Independents Esquerra, van aprofitar el tret de sortida pel 28 de maig per començar a penjar cartells. Tot plegat quan acabava de ploure i amb unes temperatures que havien baixat sensiblement respecte als dies previs. De la resta de partits, la majoria va engegar la seva maquinària electoral durant el cap de setmana, encara que no com altres anys, sinó d'una manera més tímida. De moment, també, només Poble Unit Independents Esquerra són els únics dos partits que han presentat la candidatura en acte públic. En el seu, la formació que encapçala l'actual alcalde Francesc Bonet va detallar-hi el seu programa. Mentrestant, el partit d'Arnau Caral explicarà les línies mestres de la seva proposta divendres a la biblioteca. Abans, dijous, la candidatura d'Unitat Popular, la CUP, organitzarà un acte a la fàbrica per explicar programa i llista. La resta dels partits, 4, Ciutadans, PSC, Valents i Vox, no han anunciat cap mena de presentació de programa ni de llista electoral de cara al 28 de maig. Fa 4 anys, 6 dels 7 partits que es van presentar als comicis van fer, com a mínim, un acte públic en campanya o precampanya.